I si hi ha unes dones nervioses a hores d'ara són les membres de la Cor d'Honor de la Fallera Major de València. Divendres serà l'acte de l'exaltació i n'han d'ultimar tots els detalls i que siga tot perfecte. El vestit oficial ja està a punt i Pau ha vist primer que ningú com serà. Carregades amb les sinagües, les calces, amb tots els complements, ha anat la Cor d'Honor a fer-se l'última prova del seu vestit oficial. Estan a 3 dies de l'exaltació i els nervis, com la feina, s'acumulen. Paula, sacar las bolsas y los abocadores fuera, por favor, que si no aquí no cabemos, ¿vale? Els indumentaristes han d'ultimar els xicotets detalls, però tot està pràcticament enllestit. Paula, ja estan els trajes ahí preparats? Quina il·lusió. Mucha, la verdad es que sí. Llevamos mucho tiempo esperando este día y estamos todas un poco nerviosas, pero con ganas de vivirlo. Estamos súper nerviosas, estamos bueno, no lo podemos creer todavía. Yo creo que cuando lleguemos el día del ensayo será cuando nos veamos ahí arriba, cuando digamos, ahí estamos, ya somos aquí la Corte d'Honor. Qué guapa está Arantxa. Guapísima. Estamos viendo por primera vez el corpiño de manga larga azul Prusia. Estamos encantadas. La verdad que se nota ese nerviosismo de trajes nuevos, ese sitio, ese palau, toda la gente esperando, ese sitio que nosotras el año pasado estuvimos ahí abajo y las veíamos ahí arriba. Este año pensar que somos nosotras las que estamos ahí arriba, pues se nota el estómago, ese nerviosismo, sí. pero qué bonito te queda. ¿Me aprietas la cintura de Pilar, por favor? Es un traje que va la cinturilla por fuera, entonces engorda. Y no hay ni mujer que se preste que se quiera ver gorda, vamos. Entonces hay que afinarlo al máximo posible para que se quede lo más definido y lo más justito. ¿Y te encuentras cómoda? ¿Lo encuentras acoplado al cuerpo? Sí, acoplado me está, desde luego. ¿Puedes respirar? De momento puedo. El día de la exaltación con los nervios y todo ya veremos. Sandra, te mires y que... Que es que no tengo palabras, estoy todo el rato, qué bonito. O sea, estoy súper contenta. Estoy muy contenta con el color, muy contenta con el traje, muy contenta y feliz. Esta semana es la de la felicidad, vamos. Después de 25 años trabajando y dedicándonos a la indumentaria, el vestir a la Corte de la Fallera Major de Valencia es una manera muy bonita de celebrar este aniversario. Luego hemos tenido el privilegio de tener estos 12 bellezones, estas 12 criaturas en las que nos lo estamos pasando en las pruebas. Estimen. Uy, con pesa, ¿no? Sí. I en això que pesa, jo diria que uns 10 quilos, heu d'anar caminant en ell tots els dies? Sí. A veure, què tal? ¿Esta de qui és? De Paula. Supongo que todas tendremos ese brillo de felicidad especial en la cara y será un día inolvidable sin duda. Estaría detrás de ellas en el escenario poniéndolas, sentándolas, y claro, eso no puede ser. Pero cuando estén todas ya las 12 sentadas en sus tronos, qué satisfacción, José. Orgullo. De momento todavía duermo, pero el jueves realmente sí que ya no sé si dormiré, no dormiré, comeré, podré respirar, no sé qué voy a hacer con mi vida ese día. El sueño se ha hecho realidad, pero yo creo que hasta que no lleguemos al día de la exaltación y nos veamos en esa tesitura ante todo el palau lleno de falleras, de falleros, nuestras familias, todos pendientes de nosotras, no nos vamos a dar realmente cuenta de estamos aquí, somos la Corte. ¡Ya se ven falles! Ja estem en falles, ja, o quasi, podríem dir. Perquè divendres serà l'exaltació de la Fallera Major de València i la seva Cor d'Honor i dissabte li tocarà a la infantil. Ara mateix estan totes al Palau de la Música per a preparar l'acte i allí també està Pau seguint l'actualitat fallera. Pau, ja han començat els assajos? Encara no, Laura, estan a puntet de començar-lo. Mira, a totes les membres de la Cor d'Honor Infantil esperan poder entrar al Palau, concretament a la Sala Iturbi, perquè mira com està l'escenari de bonic, tot ple, en les cadires en les que se sentaran com a reines de les festes falleres. I mira... Van totes de blanc, pareixen nòvies. Majors. Sí, mira, Carmen, que és la Fallera Major Infantil, Carmen i Laura, elles són les màximes representants. Van en les sinagües, per què, Carmen? Porque ahora vamos a ensayar. I no poden desvelar com serà. El volum del traje. Clar. I les sabates, veritat? A veure, portes les sabates? Ah, ja ens donen una pisteta. Han de pujar les escales i és perillós. Han de saber com se puja. Laura i Carmen, anem a avançar per este corredor
del Palau de la Música que vosaltres fareu este divendres, este dissabte. Què pensareu quan estigueu per així desfilant? La veritat és que no ho sé, ja estic bastant nerviosa, amb moltes ganes de que aplegui el dia, però bueno, amb molta tranquil·litat també perquè vull disfrutar-ho molt. En este pati de butaques, qui estarà, Carmen? Estarà totes les falleres i les falleres majors. Bueno, alguna. Nos donen una pisteta, Pau, de com serà el color del traje? Ah, sí, important. Me pregunten de quin color serà el vostre traje. Arcoiris. I el teu se pot dir? És sorpresa, el divendres se sabrà. Esperarem, A veure, Carmen, com puges l'escala. En molt de conte, molt bé, molt d'estil. Anem darrere d'ella? Sí. Pugem a l'escenari per veure més de prop aquestes cadires en les quals vosaltres assentareu divendres i dissabte. A veure, t'apropes? Perquè te fa il·lusió, no? Sí, bueno, entre il·lusió i nerviosisme i tranquil·litat un poquet també, però sí, me fa molta il·lusió, clar. Esta serà la cadira d'or en la qual tu prendràs possessió de Fallera Major de València i este serà el punt en què tu te fiques i saludaràs al públic. Ens acostem? Sí. Com faràs, Laura? Pues crec que en aquest moment respiraré molt profund i bueno, pues saludaré Ja hauràs a tothom que esa hacen votar salutació, no, Pau? I la veritat és Imagine. que m'estàs ficant prou nerviosa ara mateix. Tu mos faries eixa salutació? Sí, clar. A veure. Bueno, no sé si la faig bé perquè encara no hem assajat, però crec que serà algo així, no? Molt bé, i te giraràs també, no? Cap arrere també. Perquè estarà tot el Palau de la Música ple de públic. M'agradaria que el nostre càmera se girara perquè tinguéreu vosaltres des d'ahir una visió de com està això d'impressionant i d'emocionant. Carmen, tu ploraràs? Un poquet. De qui te'n recordaràs? Del meu iaio. El teu iaio que va faltar fa uns mesos, no? Sí. Ell segur que estarà amb vosaltres eixa nit perquè és la nit més impressionant i més emocionant per a vosaltres. I nosaltres, Canal 9, farem una retransmissió en directe divendres i dissabte. Això que està buit, quan estiga tot ple, no m'ho vull ni imaginar. Gràcies, Pau.